Gràcies, en primer lloc, a tots els mitjans de comunicació que ens acompanyeu com de costum per a compartir amb la ciutadania la informació, el missatge que volem traslladar des de l'Ajuntament. Avui hem fet aquesta convocatòria per a participar a la gent de Benicarló, la programació que des de la Regidoria de Festes i la Comissió de Festes hem preparat per a poder viure, tot i les dificultats del moment, evidentment, uns dies especials dintre dels tradicionals dies de Nadal, la celebració més esperada, especialment pels xiquets. A més de l'agenda preparada per la Comissió de Festes, com ja sabeu, el sector penyer aporta a la programació l'organització de cites significatives i molt esperades cada any. Per això m'acompanya la presidenta de la Coordinadora de Penyes, Mireia Mancheño. Mireia, com sempre, un plaer comptar amb la teua companyia. Vivim temps de complexitat, però igualment hem aconseguit dissenyar un programa on tindrem, crec que de tot, concerts, teatre, esport i els actes i convocatòries tradicionals que donen color al Nadal. Tot el que anunciarem a continuació, com no ens cansem de repetir quan ens trobem a les portes de qualsevol celebració, queda en tot cas supeditat al context puntual de la pandèmia i a les directrius que emanen les autoritats sanitàries. Començarem la celebració del Nadal de Benicarló, a més de per la recollida que organitza la penya perquè sí, el primer cap de setmana de Nadal, marcat els dies 19 i 20 pels concerts que donaran inici a les celebracions. Així, el dissabte 19, a les 12, tindrem el concert de Nadal de les corals infantils Bobalar i Petiquillo a la plaça de l'Ajuntament, organitzat per la Coral Polifònica Benicarlanda. A les 7 de la tarda, el concert de Nadal del grup de cambra de flautes de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló, que tindrà lloc al Magatzem de la Mar, i una hora després, a les 8 de la vesprada, el concert de Nadal de les corals Quílix i Polifònica Benicarlanda a l'Auditori Pedro Mercader. El diumenge 20, a les 12 del migdia, podrem gaudir del concert de Nadal de la banda juvenil de l'Associació Musical Ciutat de Benicarló al pati del Col·legi La Salle. L'acte tindrà lloc amb un aforament limitat amb entrada. Des del dimarts 22 de desembre i fins al dijous 7 de gener podrem visitar ací al MUCBE l'exposició dels treballs guanyadors i finalistes de la 42 edició ja del concurs de targetes de Nadal. Serà al claustre d'aquí del MUCBE. Val a dir que la guanyadora del treball que serveix de cartell i portada de la programació d'enguany és Paula Marqués Pinyana, alumna de 6è de primària del Col·legi de la Consolació i que participava, per tant, en la categoria D. Per la seva banda, Carla Sanz Fernández, alumna de primer d'ESO de l'IES Joan Coromines, ha estat la guanyadora en la seva categoria, la E, i per tant li correspon enguany que amb el seu treball fem les targetes de felicitació de Nadal de l'Ajuntament. Com sabeu, cada any fem rotatives les categories que opten tant a la portada com a la felicitació. Però Paula i Carla no són les úniques guanyadores. En la categoria A, Martín Giner Iborra, alumne d'infantil del Col·legi Marquès de Benicarló, ha sigut el guanyador. Izarbe Aznar Gómez, de primer de primària i alumna del Col·legi de la Consolació, ha sigut la guanyadora de la categoria B. En la categoria C, el treball més valorat pel jurat ha estat el de Martí Ginesta. Martí és alumne de quart de primària del Col·legi Ángel Esteban. I en la categoria F, Lucía Fontaner Martí, alumna de quart d'ESO a La Salle, ha resultat la guanyadora. Felicitats i enhorabona a tots els guanyadors, també als finalistes, i gràcies a tots els centres educatius de Benicarló per la implicació i per fer possible una edició més d'este veterà concurs. Com que enguany no es podran lliurar els premis en el context de l'espai físic de Benicarlàndia, concretarem amb els col·legis una jornada per a que els guanyadors puguen rebre els seus premis a l'Ajuntament, tal com ahir me va manifestar la senyora alcaldessa. Del dimarts 22 de desembre i fins al dilluns 11 de gener, l'altra gran exposició de caràcter itinerant que podrem gaudir molt prompte és, com no, la tradicional visita dels pessebres de la ciutat. Enguany, per raons òbvies, hem organitzat una ruta oficial, com sempre fem, però els benicarlandos que ho desitgen, no farem aquesta ruta oficial, però els benicarlandos que ho desitgen podran veure els tradicionals belems seguint preparats els tríptics que des de la
que des de la regidoria de turisme distribuiran tant en l'espai de l'oficina d'informació i turisme com així al MUCBE. Volem agrair, per suposat, el treball que han fet l'Associació de Belenistes del Baix Maestrat. No han pogut treballar ells, com és normal, en un Belén comunitari, tal com ens tenen ben acostumats des de fa anys, però igualment tindrem a la capella del MUCBE aquí mateix una bonica exposició de diferents passatges recopilats per ells mateixa, escenes icòniques, podríem dir, dels pessebristes benicarlandos. Insistixo en agrair la participació de tots els belenistes de la nostra ciutat, que a fi de comptes el que fan és preservar aquesta tradició tan nostra. El dijous 24 de desembre arribarà el Pare Noel. De seguida Mireia ens farà 5 cèntims, explicarà més detalladament en què consistirà enguany l'arribada d'aquest personatge a la nostra ciutat. Sabeu que això ho organitza la coordinadora de penyes i Mireia ens ho explicarà de seguida. Podrem gaudir de la representació del musical La Bella i la Bèstia a càrrec de Platea Producciones Escèniques a l'Auditori Pedro Mercader i les sessions tindran lloc el dissabte 26 i diumenge 27 de desembre a les 6 de la tarda, el dilluns 28, dimarts 29 i dimecres 30 a les 7 i mitja, el dissabte 2 i diumenge 3 de gener a les 6 de la tarda i, per últim, l'última sessió, el dilluns 4 a les 7 i mitja. Sabeu que els artistes i productors, Carlos dels Horts i Anna Foy, ja van presentar recentment l'espectacle i estem molt contents que una obra ja clàssica de Disney, ideal per al públic familiar i representada per gent de la nostra ciutat, forme part d'esta programació especial de Nadal que estem presentant. Gràcies, per tant, una vegada més, als nostres artistes que mantenen viva la flama cultural. Benicarlàndia. No podrem celebrar-la enguany, tal com la coneixem, però entre els dies 27 i 30 de desembre, per a tancar l'any, comptarem amb una edició virtual de la mateixa, gràcies a la qual els xiquets podran dur a terme diferents activitats i manualitats que publicarem puntualment en les xarxes i canals oficials de l'Ajuntament i també els de la Comissió de Festes. Podreu tindre prompte més notícies al respecte. Sens dubte, un dels esdeveniments més esperats i que segurament més incògnites desperta a hores d'ara és l'arribada dels Reis Mags. En aquest sentit, des de l'Ajuntament de Benicarló i la Comissió de Festes volem anunciar dos actes que hem organitzat al respecte. La recollida de cartes per als Reis d'Orient, que tindrà lloc el dissabte 2 i diumenge 3 de gener des de les 5 a les 7 de la tarda i dilluns 4 de 10 a 12 del matí i de 5 de la tarda a 7 de la tarda. Aquesta recollida d'enguany es durà a terme perquè les majestats han enviat els patges reials amb noves indicacions adaptades a les circumstàncies per aconseguir arreplegar totes les cartes dels xiquets i xiquetes benicarlandes. En aquest sentit, el que hem fet és disposar de tres espais. En un d'ells, els patges de Melchor s'ubicaran aquí mateix, a la capella del MUCBE, els de Gaspar a la casa del marquès de Benicarló i els ajudants de Baltasar els trobarem al magatzem de la Mar, també conegut històricament com el celler dels Miquel. Els xiquets i xiquetes hauran d'acudir acompanyats d'un adult al torn que se'ls assigne fins a un màxim de 6 persones per grup. Cal inscripció prèvia al MUCBE des del diumenge 20 de desembre fins al dissabte 2 de gener a les 12 hores, així com demanem, això és molt important, puntualitat en l'hora assignada. I pel que fa a l'arribada dels Reis, el dimarts 5 de gener, durant el dia durem a terme un seguiment en directe de l'arribada a Benicarló de Ses Majestats els Reis d'Orient, seguint, fent eixa picadeta d'ulls, crec que també molt necessària, tenint l'enyorança, com tindrem, de l'obra de l'Estel del Collet, seguint, com dic, el relat de l'obra literària de l'Estel del Collet. És a dir, podem saber ja que els Reis arribaran un poc seguint les sendes que ens conta l'obra literària per autonomàcia de Benicarló. Atents, per tant, tots durant el dia a les xarxes socials. I eixe seguiment en directe als Reis tindrà el seu colofó a les 8 i mitja amb l'emissió en directe, que també farem per televisió, del missatge que els Mags d'Orient adreçaran a tots els xiquets de la nostra ciutat. Ja sense més, li passo la paraula també a Mireia per a que ens expliqui un poc les activitats de les penyes. Com bé ha dit Pedro, jo vinc a parlar-vos dels actes que organitzaran les penyes al Nadal.
Pel que fa a la vuitena peca recollida, es celebrarà el dissabte de 9 de desembre de 10 a 7 i mitja i el lloc encara està per concretar. Es farà saber per les xarxes socials de la penya perquè sí. I l'activitat consisteix en replegar productes de primera necessitat per als més menuts de la casa, com poden ser bolquers, llet infantil... I aquests productes que es recolliran es desinfectaran i passaran una setmana en quarantena abans de ser entregats. Durant l'acte podem comptar amb dues activitats. Pel matí, de 11 a 12, es realitzarà unes classes de cubà dirigides per Laia Montero i per la tarda, de 7 a 6, un espectacle de màgia a càrrec de la companyia Erox Magic. L'accés de les activitats serà amb entrada i aquestes es podran adquirir al MUCBE els dies 16, 17 i 18 de desembre de 9 a 2 i de 5 a 8. I a canvi d'obtenir l'entrada hi ha que entregar un producte dels anteriors mencitats. I ara bé, pel que fa a l'arribada del Pare Noel, aquest any comptarà amb la presència de la Mare Àgata, un personatge molt especial que es presentarà el dia de l'espectacle. A més, estaran presidits la Mare Àgata i el Pare Noel per un contacontes molt nadalenc i benicarlando. A tots dos els podrem veure el dijous 24 de desembre a la pista anexa del pavelló poliesportiu. L'esdeveniment comptarà en dos passes, un a les 5 i mitja i un altre a les 7 i mitja, perquè el major nombre de persones puguen accedir a ell i gaudir. En aquest acte l'accés també serà limitat i per tant és necessari adquirir una entrada a donatiu d'un euro. I les entrades també es podran agafar a esquí al MUCBE des del 16 de desembre fins al 9 de desembre. I per acabar, resumir que la peca recollida es celebrarà el 9 de desembre de 10 a 7 i mitja i l'arribada del Pare Noel i la Mare Àgata el 24 de desembre de 5 i mitja, o sigui, a les 5 i mitja o a les 7 i mitja, en la pista anexa del pavelló poliesportiu. Aquests dos actes estaran supeditats a les condicions sanitàries del moment i a les mesures pertinents. Per tant, si fos necessari, es modificarien o s'arribarien a cancel·lar-los. Tots els canvis es podreu trobar a les xarxes socials de la coordinadora de penyes.